Primer dia de funcionament del servei alternatiu d'autobusos per suplir les línies de trens tallades des d'ahir. Avui hi ha 160 vehicles i demà n'hi haurà uns 200. Ara el Centre Coordinador Ferroviari treballa per reservar un espai d'entrada i sortida exclusiva per a aquests autobusos. És l'estació de Renfe de Bellvitge, a l'Hospitalet, completament buida, sense cap trànsit ferroviari. Tot i ser una de les estacions amb més trànsit de l'àrea metropolitana, no hi passarà cap tren, almenys en els pròxims 7 dies. Bon dia. Aquesta és una de les conseqüències del tall en el servei de trens provocat per l'incident d'ahir de les obres de l'AVE. Hi passen les línies 2 i 10 de Rodalies i just al costat també la de ferrocarrils de la Generalitat Llobregat-Anoia, suspeses, com dèiem, parcialment des d'ahir a causa del desplaçament d'un mur a les obres de l'AVE a l'estació del Gornal. Superat el caos d'ahir, els esforços se centren ara en que sigui eficaç el pla alternatiu que ha de garantir la mobilitat dels usuaris d'aquestes línies afectades. Un pla que s'haurà de reforçar sobretot de cara a demà, dilluns, dia laborable, quan el volum de passatgers arribarà fins a uns 100.000. Anem fins a l'estació de Sants Cor i Calero. Avui, de moment, aquest pla alternatiu està funcionant. Avui sí està funcionant. La imatge no té res a veure amb la que teníem ahir, una cua llarga que arribava des d'aquí davant on som ara a l'estació de Sants fins gairebé al cinema Esbalanyà, com a uns 400-500 metres d'aquí, i hores d'espera per als usuaris. Avui hi ha més autobusos, el trànsit de viatgers és més o menys igual, però no es formen llargues cues. Per exemple, ara mateix no hi ha ningú esperant perquè acaba de marxar un autobús. Això el que s'ha convertit avui és com una estació improvisada d'autobusos al davant de l'estació de Sants. I el que tenim darrere és la línia que cobriria amb autobús la C2 amb tren que va cap a Gavà. A la nostra esquerra, per exemple, tenim l'altra línia també molt utilitzada, la C10, que va cap a l'aeroport. Doncs aquestes dues línies estan funcionant amb 160 autobusos de moment avui, segons les fonts oficials, però clar, és diumenge. Què passarà demà quan tots els que hi van a treballar les agafin? No hem d'oblidar que és la línia més utilitzada d'Espanya, amb un volum de gairebé 100.000 passatgers, i que pel punt conflictiu hi passen 400 trens diaris, no només aquests dos de Renfe, sinó també de ferrocarrils, i a més de trens de llarga i curta distància. A més d'això, hi ha certa preocupació per saber, i ahir Víctor Morlán ho exemplificava, el secretari general d'Infraestructures, què passarà demà per aconseguir aquests 200 autobusos. Per exemple, aquests que hem vist de la línia C10 eren autobusos metropolitans, que potser demà no podran estar fent aquest servei perquè estaran fent el seu servei normal d'entre setmana. Doncs a més d'això, els usuaris no estan de tot contents, tot i que els autobusos funcionin, ja que, evidentment, en lloc de, per exemple, un trajecte que feien només amb tren i que podia ser més o menys curt, avui, per exemple, per anar a poblacions a prop de Gavà han de fer 3 trajectes, amb tren, amb autobús i potser amb metro. Els que tornaven de festa eren els primers que a primera hora del matí utilitzaven el servei alternatiu de transport. És un error d'ells i hauria de ser un transport gratuït, o sigui, compensar el mal que estan fent per nosaltres, que estem arribat tard, o la gent que se'n volen cap a casa. Des d'ahir està tallat el tram de la línia C2 entre les estacions de Sants i Gavà, i per fer aquest trajecte s'ha habilitat un servei alternatiu d'autobusos. Y ahora nos llevan en un autobús hasta Gavà y de Gavà tenemos que pillar otro autobús hasta Vilanova. ¿A qué hora llegamos a casa hoy? A las tantas, ¿no? Seguramente. ¿A quién nos quejamos ahora? ¿Y quién nos dirá nuestra madre? Voy a Sitges a coger olas, a hacer surf, y para mí supone pues venir aquí, meter la tabla en el autobús, que algunas veces es difícil que te la pillen, ir a Gavà, hacer el cambio, para mí supone tiempo. Els autobusos de TMB cobreixen el trajecte de l'altra línia de Rodalies afectada, la C10, en el tram de Barcelona a l'aeroport del Prat. Hem sortit amb 6 hores d'antelació perquè venim de fora, venim de Calella, i hem tingut que agafar això, 2 trens i ara un autobús per arribar a l'aeroport. Ara haig de deixar la bici aquí. Has d'anar a l'aeroport en bicicleta? No, és que no. Jo treballo ara i haig d'anar a un altre lloc i haig d'anar en bici. No sé com ho veieu, però vamos, si no denuncio aquí. Clar, haig d'arribar al Prat i després al Delta perquè treballo allà i llavors l'única manera és la bici. Però les restriccions no s'acaben amb Renfe. La línia Llobregat-Anoia dels ferrocarrils de la Generalitat també està afectada entre plaça Espanya i l'Hospitalet. Aquest matí no s'han repetit les llargues cues d'ahir per poder agafar un autobús. La prova de foc serà demà, quan augmenta i molt el volum de passatgers que agafen el tren. Mariana Piquet, TV3, Barcelona.
És clar, això avui funciona, però què passarà demà? No només pel volum de passatgers, sinó també pel volum de trànsit que es poden trobar aquests autobusos. Seran capaços d'absorbir-se dintre dels col·lapses que hi ha un dilluns al matí o a la tarda, amb trens que surten de llocs tan conflictius com, per exemple, el centre neuràlgic de Sants o de la plaça Espanya. Per això ahir Víctor Morland deia que hi havia la possibilitat, i farien esforços, d'agafar carrils exclusius que funcionessin per a aquests autobusos, però no tenien clar que això es pogués fer, i sobre això ha parlat avui l'alcalde Ereu. Això implica el posar molts busos en funcionament, més de 200 autobusos de TMB i d'altres companyies, i que certament requerirà d'un carril bus especialitzat tant d'entrada com de sortida de Barcelona. Hem de moure un mínim de 150.000 persones durant el dia, i això implica l'especialització de carrils només pel transport públic. Un altre dubte, quants dies durarà això? Un mínim de 7, això ja ens ho han assegurat, però pot durar molts més dies i això no se sap encara i depèn de les anàlisis, els estudis que facin els tècnics d'Adif i també de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya que estan treballant sobre el terreny. No garantitzen que això pugui durar molt més de 7 dies. Gràcies, Cori, precisament perquè no se sap quants dies durarà i tampoc quina serà l'afectació real sobre els usuaris de les línies afectades. El que fem tot seguit és repassar quines són exactament els trams de les línies afectades i quines són les possibles alternatives. Les línies de Rodalies afectades són: línia 2, de Sant Vicenç de Calders a Massanet. Hi haurà transport alternatiu d'autobusos entre plaça Espanya i Gavà. Línia 10, entre Barcelona i l'aeroport. Hi haurà transport alternatiu d'autobusos des de Sants. Línia 7, de Martorell a l'Hospitalet. Els trens s'aturen a l'estació de Sant Andreu Arenal i en aquest punt es pot enllaçar amb la línia 1 del metro. En els ferrocarrils de la Generalitat s'haurà de fer transbord a la línia 1 del metro entre l'Hospitalet i plaça Espanya. Pel que fa als trens de mitjana distància, quan algú vingui, per exemple, de Tarragona, haurà de fer transbord a Sant Vicenç de Calders i agafar un tren de Rodalies de la línia 4, que és la que va de Sant Vicenç a Manresa, passant per Vilafranca. Per més informació, els usuaris poden consultar les webs www.renfe.com i la de Ferrocarrils de la Generalitat, www.fgc.cat. També es pot trucar al telèfon de Ferrocarrils de la Generalitat, al 93 205 15 15, i a partir de demà, el de Renfe, 902 11 11 55. Com vèiem, a més dels de Rodalies, com vèiem, els trens regionals i de mitjana distància del sud de Catalunya també tindran de manera clara, molt clara, afectacions. Mentre duri aquesta situació excepcional, l'estació de Sant Vicent de Calders, un enclavament ferroviari de primer ordre, es convertirà en una plataforma de transbord de passatgers. Durant tot el matí, els panells electrònics i la megafonia de l'estació de Tarragona han informat de retards d'entre 20 i 30 minuts en la circulació dels trens procedents de Barcelona. Són els trens que han estat desviats per la línia de Vilafranca del Penedès per esquivar la ruta que està tallada. Però el fet que aquesta sigui una ruta més llarga i sobrecarregada de trens desviats ha provocat els retards continuats. Tots tenim problemes perquè tots esperem. Hem d'arribar a l'hora precisa perquè jo vaig a València a l'hospital, precisament, a la UCI, clar, arribaré amb retard. Y al venir aquí con retraso yo ya no puedo coger de Alicante a Elche. Entonces mi hija no tiene con quién dejar a los nenes. Un extravío. Els trens que venien del sud han circulat puntuals tot el matí. Aquest és el regional procedent de Tortosa amb destinació Sant Andreu Comtal. Avui els seus viatgers no hauran de baixar del tren i podran arribar a Barcelona desviats per la línia de Vilafranca. El canvi de recorregut, però, suposa un problema sobretot pels qui han d'enllaçar amb un altre tren a Barcelona. Sempre he de fer de Tarragona cap a Barcelona i de Barcelona a Vic. Per tant, si ara passa això amb el tren, se'm trenca totalment l'horari. A partir de demà, però, els viatgers que vulguin continuar camí cap a Barcelona s'hauran de baixar aquí a Sant Vicenç de Calders i fer transbord a un altre tren. Tots els trens regionals i de mitjà recorregut tindran el seu origen i final a Sant Vicenç de Calders. Els passatgers podran escollir si seguir ruta per la línia de la costa, tallada a Gavà, o bé agafar la línia 4 per Vilafranca del Penedès. David Izquierdo, TV3, estació de Sant Vicenç de Calders.